fet, el disc, quan vam triar el títol, el disc ja està pràcticament enllestit, ja estàvem gravant-lo, i ens va semblar que, en fi, que tot plat quedava com molt ben lligat, no? Entre altres coses, perquè hi havia una cançó que es deia Corrandes Colonials, no? Que la primera idea va ser aquesta, però llavors vam decidir, en comptes de Corrandes Colonials, posar-li disc Cròniques Colonials, no? Per fer més referència al llibre i en Pedrolo. Senyor Rauxa, encén les xeres, un terra de foc. Sí, tenia aquesta cançó, tenia una altra lletra. I a l'última hora, l'últim dia, l'última tarda, vam decidir que la lletra que tenia, doncs, podíem prescindir, que, i se'ns va acudir, doncs, fer una mica aquest joc de paraules de la crema catalana, no? Una mica jugant entre el nom del postre, de les postres aquestes, i el fet de la tradició de fogueres i de foc que tenim els catalans, no? És una cultura on el foc és un element, doncs, significatiu, i és un element, doncs, de comunió, i ens va semblar una mica fer el joc, a més, perquè hi havia hagut, doncs, tots els esdeveniments dels fotos de cremes dels Reis, i tot plegat, doncs, ens quedava com bastant ben lligat, i hem decidit donar-li una mica la volta a la cosa, i de fet faltaven 3 hores per acabar la gravació del disc, que se'ns va acudir canviar-ho, i amb aquestes 3 hores vam fer la lletra nova, la vam assajar, la vam gravar, i a més ha acabat sent el single, diguem. Crema, dins del cor ens crema, la ruïna és extrema, encès pel nostre instint rebel. El disc més vinculat amb l'entorn social i polític que hem fet, almenys en Mesclat, no? Segur molt més que el Manilla, i jo crec que fins i tot més que el primer, que el Mesclat, no? El que passa que amb el primer disc hi havia algunes cançons emblemàtiques, però que ja eren emblemàtiques abans que les féssim nosaltres, no? Com el Torn de Serrallonga o l'Au Jovent, no? I per això potser té un caràcter així, però jo crec que en conjunt és bastant més compromès amb l'entorn social i polític aquest darrer, no? Sobretot perquè fa referència no a cançons que ja que tot i ser reivindicatives formaven part de l'imaginari col·lectiu, sinó que n'hem fet expressament per l'ocasió, no?